Que la crisi sanitària no es converteixi en crisi educativa és el repte principal d'aquest curs. L'Institut Escola de la Mina ho va aconseguir ja en confinament, tot i un entorn molt complex, gràcies a un contacte molt personalitzat a través del WhatsApp amb els alumnes i les famílies. Ara, la tornada presencial, lluny de posar-ho més fàcil, obliga a un esforç nou, el de vèncer pors i desconfiances. Per això, la feina amb les famílies aquí ja fa dies que dura. Bienvenidos, bienvenidas. Inauguramos un nuevo curso. Están contentos del trabajo que hicimos en confinamiento. Llamábamos a los niños, el WhatsApp, los deberes, los dossiers, el material fungible. Bueno, de momento os explico. Vuestros hijos y vuestras hijas necesitan un espacio donde convivir y relacionarse. Y tenemos que cumplir con unas medidas. Mascarilla en el momento. Grupos de convivencia estable. No los niños. Máximo 20. Y estoy aquí. Es que no lo entiendo. El colegio se hace responsable de lo que pase, que el niño se contagiara, que no venga la madre. No, es tu culpa porque tú has firmado un papel. Pero nosotros también no podemos contagiar. Ya lo sé, pero yo solo pregunto. Ha quedat clar que aquest inici de curs serà complicat pel que hem vist de les famílies. Què és el que us tocarà a vosaltres ara, aquest curs en especial? Aquest curs en especial, i com sempre, comptar amb la confiança de les famílies, guanyar-se la confiança, que la tenen, i també millorar el sentit de pertinença, que també el tenen. Però aquest curs hi ha un tema delicat i prioritari, que és el tema de la salut dels fills i les filles. I tothom està explicant al costat, parlant, entenent telèfon, trucant, en certa manera perseguint per tenir-los dins de l'escola, que vegin que ho fem molt bé, molt bé, molt bé. Què te preocupa de cara a l'inici de curso? Que no se contagien, que no hagan niños contagiados, que no se porten bien, que se quiten las mascarillas, que vengan a las casas a contagiarnos a los padres. Yo los quiero traer, si yo soy la primera que los quiero traer al colegio y mi hijo nunca falla en el colegio. Lo que pasa es que si yo veo que no hay medidas, tengo miedo, la verdad. Los niños se abrazan, los niños porque no se tratan de toque, eso no puede hacer, imposible. Creo que no. No seguro de que no van a venir, pero creo que no. ¿Es más importante ahora para ti la salud que la educación de los niños, que puedan estar en el colegio con otros niños? No, yo lo veo igual. La educación es principal y la salud también. Ivan, tu ets el promotor escolar, ets una mica la persona de contacte entre l'escola amb la comunitat. Què es pot fer per convèncer una mica aquestes famílies? De hecho, las familias hacían propuestas, yo creo, interesantes, ¿no? Como prorrogar la apertura de los centros debido a la situación actual, ¿no? Como está golpeando de fuerte aquí en la zona. Yo creo que a las familias le importa la educación de sus hijos. Con el tiempo, cuando vean que no pasa nada, es cuando se darán cuenta que es seguro. Dilluns és tota una incògnita, també per vosaltres? Sí, dilluns és una incògnita i serà, com sempre, una sorpresa. Sorpresa per veure realment la realitat, veure com van les coses, perquè hi ha famílies de tot tipus. ¿Ha decidido que trae a la niña al colegio, sí? Sí, porque es una cosa necesaria que los niños tengan en el colegio, relacionarse también con gente. Y sobre todo, claro, pues bien para ello, para que estudien y hagan las cosas un poquito bien. La última mes que estuvimos encerrados, le daban deberes por el WhatsApp y esas cosas, y el niño como no hacía caso. Prefiero que vaya a la escuela, por lo menos aquí hace caso a la maestra, hace sus cosas, su estudio, porque en la casa no me va a hacer nada. Según cómo ve las cosas, pues no va a entrar mi niño a la escuela. ¿Según cómo lo ve ahora? Según cómo lo ve ahora, no entrará. ¿Lo va a decidir ahora mismo, cuando abran? Hombre, según claro, a ver cómo veo las cosas, pues si viene mucha gente o no viene, porque mira, somos cuatro gatos. Juan, no te quites la mascarilla por nada, la mamita esa. Marta, són ja passats 9:15. Quin balanç en feu de l'entrada d'avui? El balanç és que hem preparat tot el que havíem de preparar.
hem fet entrades esglaonades, poca assistència. Això és una prova per tothom, això és nou també per tothom. Es passa per totes les classes? Sí. Cicle inicial, cicle mig, cicle superior. Molt poquets. Sí. Sí. Això és una cinquena part de tot l'alumnat. Dins d'aquesta bossa també posarem els dos llibres de lectura. Quan marxeu vosaltres, jo agafaré un espai i ho desinfectaré. Cristina, aquesta és la classe de l'escola avui de primària amb més alumnes. Quants n'hi ha? 8. I normalment quants hi hauria d'haver? 20, tenim 20, són 20 nens, millor del que jo em pensava, la veritat. Jo sé d'alguns nens meus que no han vingut, que estan esperant, estan a l'expectativa de com va el primer dia. Jo estic segura que parlarem amb les famílies i estic segura que vindran a l'escola. Què feies quan no hi havia escola? Pues a la calle, a mi casa. Tenies ganes de tornar a fer això? Sí, perquè a mi casa m'avorria. I m'han explicat que tengo que cuidar en la clase antes de entrar a la clase, lavarme con el alcohol. A primer han vingut 5 alumnes i aquí primer bé només he vingut a l'EAN, com podeu comprovar. Per una banda tindrà un ensenyament molt personalitzat, per l'altra li falten companys. A l'EAN, pobre, vull dir, avui només podrem jugar ell i jo, perquè amb aquesta situació hem de ser grups estables i no es pot relacionar amb altres companys. Allà esperem que vinguin més famílies i que a mica en mica es vagi normalitzant la situació. Què preveieu ara amb aquesta falta d'assistència de moment aquest primer dia? Què es farà? Què es farà? Primer comunicar les dades a la conselleria, que passi aquesta primera setmana i veure si aquest nombre d'alumnes va incrementant. Si no incrementa, llavors sí que parlarem, inspecció, directora del servei territorial, alcaldia, perquè ara per ara l'assistència a l'escola és obligatòria i important per a cada nen i cada nena.